Què et passa? Estàs bé? Ets un aprofitat! Però què dius? Si ets tu qui se m'ha abraçat, que no te'n recordes! És veritat, ens havien agafat els soldats de l'emperador de Conan, oi que sí? Què et passa? Encara no t'has despertat? Vaja, ja veig que estàs molt tranquil·la tenint en compte que t'han posat a la presó. I, per cert, et faria res dir-me qui ets? Què era aquella llum vermella que sortia del teu cos, Miyaka? Molt bé, si no m'ho vols dir, no m'ho diguis a mi, m'és igual. La Yui... Eh? La Yui havia tornat a casa. La Yui és aquella altra noia? Sí, però jo no hi he pogut tornar a casa meva. Au, vinga, no ploris, va, no et preocupis, jo faré que hi puguis tornar, tranquil·la. Ho dius de debò? És clar que sí, que no ho veus que m'has pagat per endavant. Rook, Senyor, cal executar la noia i el jove el més aviat possible. Expliquen que la noia desprenia una misteriosa llum vermella i que ha estat a punt de desaparèixer. Podria ser una espia o una assassina. Senyor, què decidiu? Espereu. Aquesta noia porta roba d'un altre país. No us sembla que això pot ser un senyal? Però, senyor! Potser faig massa suposicions, però aquesta noia podria ser la sacerdotessa de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku. Voleu dir que aquesta noia podria ser la noia de la llegenda? Sí. noi, amb tot això m'ha entrat una gana que em moro. No em puc esperar més. Ostres, quina sort que tinc, xiclets! Amb això enganyaré una mica la gana. Ei, noia! Què t'acabes de posar a la boca? Ensenya'm ara mateix això que t'has posat a la boca. Uix! No t'acostis, quin fàstic! Un fantasma! Ai, ai, ai! Es pot saber a qui li dius fantasma? Ja està! Amb aquestes claus estem salvats. Ostres, noia, no te'n surts pas tan malament. De debò, moltes gràcies. Un fantasma! Però per què tots els homes diuen el mateix? N'estàs del tot segura que em dones això tan fantàstic? De debò, Miyaka? Després no m'ho demanis, que no t'ho tornaré, Però què dius? No cal que pateixis. Si total això que t'he donat tan sols és un xiclet. Vigila bé algú, amaguem-nos. Ai, però què fas, home? Què fas tu? Ostres, li hauria d'haver demanat a algú altre que m'ajudés. Miyaka, Què vols? mira això. Oh! Això és... És l'ocell que hi havia en aquell llibre. Suzaku. Suzaku? És un dels 4 déus que protegeixen els 4 punts cardinals. El déu Seiryu protegeix l'est. El déu Genbu protegeix el nord. El déu Byako protegeix l'oest. I el déu Suzaku protegeix el sud. El déu Suzaku és el déu protector del país de Conan. Els altres 3 déus són reverenciats en cadascun dels països que corresponen al seu punt cardinal. Però del que ens hem de preocupar ara és de com podem sortir d'aquí. Miyaka? Miyaka? On t'has ficat? Miyaka! Quina pinta que té tot. Ui, que tipa que estic. Que bo que era. Esclar, per menjar cuina xinesa bona de debò s'ha de venir a la Xina. Oh, per cert, en Tamagotchi